Sí, crec que aquest poema està una mica dedicat a tots aquells moments on tens un primer flash de pensar que t'està passant alguna cosa, però no t'ho arribes a creure i al final la ment racional acaba dient no, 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 no. Doncs està dedicat en aquest moment previ on tens un primer flash de dir i si està passant això? Que és allò que diuen aquella epifania, no? L'epifania és allò quan apareix l'àngel i el primer que li diu a la Mare de Déu, el primer que li diu, bueno, el primer és Ave Maria Puríssima, plena de gràcia o alguna així, que vol dir hola. O sigui, primer li diu hola perquè els àngels també són educats, com els humans, estem tots molt ben educats aquí. Però, el següent que li diu és no tingueu por. Soc la virtut del cel sobre del món. No m'abandono a fronteres intenses. Si et veig la cara o l'ànima molt tenses, les laxaré amb poders que algú m'infon. Les coses, saps? No són sempre el que són. Abunden més factors dels que tu et penses. Si t'obres els misteris, però estan lluny de denses zones, veuràs com casa tot, que tot és casa i tot es fon, i tot t'acotxa, i tot et cuida, i per això has arribat fins aquí. Vaig sempre amb tu. Et vigilo, per si un cas no et fessis mal. He entrat com una flaire dins del teu viure que no dura gaire. Vaig sempre amb tu. Està bé, tranquil, està bé. Tot el que fas, ho sé, ja ho sé. Ho noto, et tinc, et sento i em sents. No tinguis por si sents un corrent d'aire, que seré jo, allarant a cada pas.